El camp de l'Aèria, a Cullera, serà l'escenari el proper mes d'agost de la primera edició de la Copa de la Ribera que enfrontarà a 6 equips de la comarca durant 3 dies. Esta és una competició que naix amb uns objectius molt clars. Un torneig que naix amb l'objectiu de que, aprofitant l'estiu, que el futbol comarcal també pugui donar-se a conèixer i què millor que en un lloc tan emblemàtic com és la ciutat de Cullera i amb uns equips de categoria com són els equips que composen el cartell dels conjunts que van a prendre part en esta primera Copa de la Ribera. Sens dubte, la pràctica deportiva és el que hem volgut fer que faci possible esta primera Copa de la Ribera. Este torneig arranca amb 6 equips i en un format molt definit, encara que des de l'organització s'espera que esta siga la primera de moltes més edicions i que es pugui ampliar i ser, a més, un referent comarcal. Volem dir que el campionat intentarà ser el més arrimat possible a lo que és una competició oficial, amb 2 parts de 45 minuts cada una. N'hi haurà 3 dies de competició i un quart dia en el qual es disputarà la final. Esta Copa compta amb la presència d'alguns dels equips més representatius del futbol comarcal, com és la Societat Esportiva Sueca, la Unió Esportiva Carcaixent, la Unió Esportiva Alginet, la Unió Esportiva Castellonense, l'Atlètic Alginet i el Club de Futbol Cullera. 6 equips que de ben segur van a donar un gran espectacle en el que va ser esta competició. Creiem que l'any que ve anem a reforçar-ho en més equips i en més activitats i en pròximes edicions anem a ampliar. Inclús l'altre dia parlant en federació, en la delegació comarcal, estàvem valorant altres edicions de fer subseus, és a dir, ampliar a molt més equips i en diferents ciutats realitzar també fases eliminatòries per a crear una fase final. La primera edició de la Copa de la Ribera donarà pas al trofeu Aèria el dia següent de la final, és a dir, el 9 d'agost, i que enfrontarà al Cullera i Atlètic de Madrid B en un clàssic que va néixer amb una idea molt clara de cara als visitants durant l'estiu. El que és el trofeu d'Aèria és la 44 edició d'un trofeu que ve de 1970. Anteriorment es deia Valle Los Naranjos, des de fa uns anys es diu trofeu Aèria, i que s'inicia en la intenció de turísticament fer que la gent que venia en Cullera tinguera una activitat deportiva on veure. Cullera, Sueca, Castellonense, Alginet, Atlètic Alginet i Carcaixent s'enfrontaran del 4 al 6 d'agost i el 8 jugaran la gran final a partir de les 9:30 de la nit. El campió i subcampió d'esta primera Copa de la Ribera, a més del trofeu, rebran material de mans d'una important casa de roba esportiva.